una mica així mig eròtic, un noi que també en fa un igual, per tant no hi ha cap qüestió sexista, i en qualsevol cas hi ha un cordó de seguretat i les persones voluntàries que accedeixen a dalt a l'escenari per interactuar amb aquesta persona, en primer cas la noia i després el noi, són persones que accedeixen voluntàriament d'un per un i aquí no hi ha cap tipus d'acció de tocaments de cap persona cap a aquesta persona artista, sinó que és una mica a l'inversa i una mica de performance i show. No? En qüestió també cal dir i remarcar una altra cosa, no ens trobem en una actuació amb sexe explícit, també és molt important. La discoteca té el dret d'admissió limitat a persones majors de 18 anys, per tant no hi ha cap tipus de vulneració de la llei de protecció dels drets de la infància i de l'adolescència. Però en qualsevol cas, clar, hi ha una connotació, un punt eròtic, perquè sempre forma part del que és el component. Fins i tot la noia va demanar que se la gravés amb ella, perquè això ho fa servir de publicitat per ella per als seus espectacles. Vull dir, és que en cap cas estem parlant de res que sigui sexista, masclista, ni de sexe no consentit, ni sexe explícit, ni tocaments no volguts, ni cap tipus com he sentit abans, que hi havia una mica de desprestigi cap a la figura de la dona, en cap cas, hi ha un home i una dona actuant. L'Ajuntament va obrir un expedient, el titular de l'activitat va anar a explicar-los el que havia passat i en principi jo crec que això quedarà aquí. Jo no crec que hi hagi cap tipus de desproporció ni molt menys, vull dir, no és que no hi ha cap tipus d'infracció greu.